Benvingudes a una nova meditació guiada d'Inspirament.com. Recorda que aquesta i altres meditacions guiades les pots trobar a la nostra web, Inspirament.com, a Spotify i també a YouTube. Avui, la meditació guiada es basa en els 3 fluxos de cuidar. Tsuewa. Pren-te un moment per trobar la teva postura d'estabilitat. Una postura còmoda, present, relaxada i desperta. Sent el teu cos com una muntanya sòlida i estable, o com una piràmide amb una base ferma i arrelada a la terra. Suaument, allarga la columna. Relaxa les espatlles. Deixa que el coll trobi la seva comoditat natural. Respira profundament. Sent l'aire entrant i sortint, omplint els pulmons, connectant-te amb el teu cos viu, amb l'energia que flueix a través teu i de tot l'univers. El cos reflecteix aquesta estabilitat, aquesta força interior que no és rigidesa, sinó presència viva i flexible. Permet que hi aparegui un lleuger somriure, una expressió amable al rostre, que suavitza i reforça la sensació de seguretat i connexió. Ara, simplement, sent el moment present encarnat en aquest cos, tal com és, perfecte, tal com és ara. Deixa anar qualsevol necessitat que les coses siguin diferents. Pren consciència que aquest cos, aquesta ment, aquest instant, són un autèntic miracle. Respira i reconeix la meravella de tenir una vida, de poder dirigir la teva atenció, d'aprendre a deixar passar els pensaments i de connectar amb aquesta actitud de presència agraïda. Sabem que tenim aquesta vida ara. No sabem fins quan, però aquest moment és real i és aquí per ser viscut amb plenitud, amb respecte i amb amor. Lentament, porta la consciència cap al pit, cap a la zona del cor. Aquest espai tan especial on conviuen la vulnerabilitat i la fortalesa. És el lloc on s'han gravat les nostres ferides i també el lloc per on entra la llum, a través de les escletxes del que ha estat trencat. Aquest centre poderós i tendre alhora ens connecta amb la vida, amb la nostra fragilitat i amb la nostra força. Els tibetans en diuen Tsewa, l'essència del cuidar. Una essència que es manifesta com la bondat amorosa,
el desig que tots els éssers siguin feliços, com la compassió, el desig que tots estiguin lliures del sofriment, com l'alegria empàtica, la capacitat d'alegrar-nos del bé dels altres. I com l'equanimitat, aquesta amplitud d'esperit que reconeix que cada ésser té el seu camí i que no necessitem controlar el destí de ningú, ni tan sols el nostre. Imagina ara que aquestes qualitats bateguen en el teu cor, brillen com una llum càlida, radiant, un foc tendre que viu al centre del teu pit. I imagina que aquest centre de cuidar, aquest centre de seua, es manté obert per donar i per rebre, perquè aquesta és la seva naturalesa. Comença compartint aquesta calidesa amb tu mateix. Imagina que t'ofereixes aquesta tendresa, aquest desig sincer de cuidar-te, d'honorar el cos i la ment que t'han estat donats en aquesta vida. Deixa que aquesta energia t'ompli lentament, que el teu sistema s'impregni d'aquesta motivació amable, de ser el teu millor amic, la teva millor amiga. A poc notaràs el desig natural de compartir-ho. Imagina que, des d'aquest centre radiant, exhales amor, compassió, alegria i equanimitat cap als éssers que t'envolten, cap a la teva parella, amics, familiars, les persones amb qui comparteixes els dies, les feines, les converses. Cada exhalació és una ofrena des del teu cor, des de la teva essència de cuidar. I ara, el tercer flux, d'Etsewa, el flux de rebre. Pren consciència que aquest cor obert, amb les seves ferides i escletxes, també pot deixar entrar la llum dels altres. Rep el cuidar que sempre ha estat disponible, en les paraules amables d'algú, en els gestos de suport d'amics o familiars, en la presència d'un mestre, un terapeuta o una persona estimada. I més enllà de tot això, rep també el cuidar que t'ofereix la vida mateixa, l'aire que respires, la terra sota els teus peus, els colors, els sons, la llum, el cant dels ocells, la bellesa d'un núvol o d'una flor. Tot això t'és ofert ara mateix.
Deixa't omplir per aquests regals. Cada inspiració és una benedicció. Cada respiració et nodreix i et sana. I pots adonar-te que viure és fluir en aquestes 3 direccions. Donar als altres, cuidar-te a tu mateix i rebre dels altres la cura que tots necessitem. Si vols, pots ancorar aquesta consciència amb un gest senzill, posant una mà al cor o deixant que les mans descansin obertes sobre les cames. Observa com una gran part del nostre sofriment sorgeix quan interrompem aquests 3 fluxos, quan oblidem que hi són. Però ara saps que sempre hi són disponibles. Sempre pots reconnectar-t'hi. Una vegada i una altra. No importa quantes vegades t'oblidis. La xarxa de la vida sempre hi és, esperant que hi tornis. Invitant-te a participar del gran teixit de l'existència. Ara, respira profundament. Sent el cos. El contacte amb el terra, amb la cadira. I deixa que aquesta consciència, aquest record del cuidar, es quedi amb tu. Petits instants de presència al llarg del dia. 3 fluxos que brollen i flueixen. Donar, rebre i cuidar-te. Ara, quan vulguis, a poc, obre els ulls. Mou els peus, les cames. Mira el teu entorn. I d'aquesta manera, donant per finalitzada aquesta meditació guiada, els 3 fluxos del cuidar, el seua. Recorda que aquestes i altres meditacions guiades les pots trobar tant a inspirament.com, a YouTube i a Spotify. I si vols, pots deixar el teu comentari en l'apartat de comentaris que trobaràs en aquesta mateixa pàgina. Ens pots dir com t'has sentit, què t'ha semblat, què notes després d'haver realitzat aquesta meditació. Ens trobem a la propera meditació.